Dimarts vinent es constituirà el tercer govern en un any i mig del president que va deixar de ser honorable el passat 29 d'octubre i que des d'aleshores ençà sembla que no ha fet una a dretes. Qui ho anava a dir? Ha col·locat un general retirat com a vicepresident. Ha tirat mà d'alguna professora de la Universitat Catòlica i ha enregistrat un discurs a l'estil dels que feia el generalet els anys 60, sense massa convenciment. Ha deixat dit que es tracta del millor govern possible per afrontar la reconstrucció d'un territori que sustenta la riquesa econòmica, social i cultural del 20% de la demarcació de València i del 10% del conjunt del País Valencià. Però no ens el creiem. No ens el creiem perquè ni aquest president està capacitat per aconseguir la reactivació, ni aquest govern aconseguirà fer-la.